comprar en l'exposició. Durant, quan vulgui. Molt bé, doncs molt bon dia a tothom. Estic molt agraïda a totes les persones que estan presents aquí, acompanyant en l'acte tan especial. I agraeixo especialment als meus directors, a la doctora Cristina Baquer i al doctor Jesús Contreras, i a tots els membres del tribunal per el vostre temps i la vostra presència. I amb el vostre permís voldria començar la presentació. Molt bé, doncs avui us presento un projecte que era un somni col·lectiu d'una gran part de la comunitat pakistanesa que viu a Catalunya. És un projecte fet i creat amb dones pakistaneses, una història d'apoderament que ha connectat ciència, cultura, nutrició i salut. El projecte és vinculat amb dones pakistaneses, agents promotores d'hàbits alimentaris saludables o el programa PACPAR. Bé, doncs començaré la presentació amb introducció, a continuació exposaré els objectius i la hipòtesi, la metodologia implementada i finalment la discussió i conclusions. Bé, doncs, per contextualitzar-nos, Pakistan està situat a sud d'Àsia, que és una regió molt densament poblada, de manera que representa una quarta part de la població mundial. I una gran part de la població pakistanesa de la població sud-asiàtica resideix a l'estranger. A Espanya, tot i que el moviment migratori és un fenomen molt recent, actualment és un dels grups que està en creixement continu, de manera que del 2010 al 2020 el creixement poblacional va ser d'un 70%. Tant a Espanya com a Catalunya, Pakistan és el grup més nombrós de tots els grups sud-asiàtics. A Catalunya són la setena població estrangera, la majoria de la població resideix a Barcelona i una de les característiques molt marcades de la població és la gran proporció d'homes, perquè les dones són una minoria en comparació amb els homes. La majoria arribades degut al procés de reagrupació familiar. I a nivell d'estat de salut, sabem amb certesa que la població sud-asiàtica és una de les poblacions més afectades, tant per a les malalties cardiovasculars com per als seus factors causants. De manera que actualment més de la meitat de morts causades per a les malalties cardiovasculars produeixen en la població sud-asiàtica. I algunes característiques molt marcades d'aquestes malalties és que el desenvolupament és molt primerenc. Arriben a desenvolupar aquestes malalties amb edats molt joves i amb factors de risc molt menors en comparació amb altres grups ètnics. Què sabem al nostre context? Al nostre context, com que el fet de la població sud-asiàtica, el seu moviment migratori és molt recent, per això les dades són molt limitades. De manera que les primeres dades van aparèixer cap a l'any 2009, en què en un estudi es va veure que del 2001 al 2005 la taxa de mortalitat per a les malalties cardiovasculars era molt major en la població sud-asiàtica en comparació amb altres grups ètnics i la població autòctona. Però la recerca no va poder continuar fins a arribar al 2019, en què es van confirmar aquestes dades, però a més també es va veure que aquestes malalties apareixen amb edats molt més joves en comparació amb altres grups ètnics i la població autòctona. Però fins ara tractaven a la població sud-asiàtica com un únic grup, degut a les semblances, a nivell cultural, a nivell lingüístic. Però, a part, el seu creixement ha donat lloc a que la recerca s'avanci i que apareguin més dades. Just el 2022 va sortir un estudi en el que es va observar quines són les diferències dins del conjunt de la població sud-asiàtica. I es va observar que la població de Bangladesh i Pakistan concretament està més afectada per a les malalties cardiovasculars i per als seus factors causants. Però, a part, també es va veure que concretament les dones pakistaneses són les que tenen un perfil metabòlic més complex. De manera que de tota la mostra femenina, havien inclús els grups asiàtics i la població autòctona, les dones pakistaneses eren més afectades tant per la insuficiència cardíaca com per la obesitat.
I per què produeixen aquestes malalties? Quines són les causes? Doncs, a part dels factors biològics, alguns factors ambientals, com l'alimentació, la manca d'activitat física i el dol migratori també juguen una part molt important. A nivell d'alimentació, l'allunyament de la dieta tradicional basada majoritàriament en productes d'origen vegetal, productes mínimament processats, a productes d'origen animal i productes molt processats i ultraprocessats. I això contribueix a incrementar el valor calòric de la dieta, incrementant sobretot el greix saturat i reduint la ingesta de fibra. A part, el pas de vida rural a la vida urbana, ja que la majoria de la població procedeix de les zones rurals, també contribueix al sedentarisme. Però en el cas de les dones, elles són molt afectades per al dol migratori també. Per què? Doncs, en el moment de la seva arribada, normalment, els homes ja han pogut consolidar la seva situació econòmica, ja estan treballant, ja tenen una vida social, però en el moment de la seva arribada elles es troben amb moltes més barreres a nivell cultural, a nivell lingüístic, a nivell burocràtic, i això fa que l'exclusió i l'aïllament social sigui una pràctica molt comuna entre elles. I tot això, al final, acaba empitjorant altres factors ambientals com l'alimentació i l'activitat física. Per això s'ha vist que a nivell de Catalunya la prevalença de diabetis, hipertensió i obesitat és molt major en la població femenina d'origen pakistanès en comparació amb la població masculina. I també les dones pakistaneses es consideraven com un dels grups ètnics molt invisibles de la ciutat de Barcelona. I en aquell moment, sent una estudiant de nutrició i sent d'origen pakistanès, vaig plantejar alguns interrogants. És a dir, realment són dones invisibles o invisibilitzades? Perquè què s'està fent realment per elles? S'està fent algun projecte per apoderar-les, per prevenir aquestes malalties? I allà va néixer el projecte com el treball de final de grau amb la doctora Cristina Bosquer a la Universitat de Vic. I després, quan vam començar a fer una revisió bibliogràfica, vam veure que sí que a altres països s'han fet estudis d'educació alimentària, cultural i lingüísticament adaptat amb la població sud-asiàtica i concretament amb les dones pakistaneses, però al nostre context no les tenim. I aquests estudis, a part de millorar variables metabòliques, també han contribuït a millorar els hàbits alimentaris de les dones. Per tant, d'aquí el plantejament d'un programa d'educació alimentària, cultural i lingüísticament adaptat a les dones pakistaneses que, a part d'incloure l'estat nutricional, també volíem estudiar variables de comportament com són els hàbits alimentaris, els coneixements dietètics o les habilitats dietètiques que fins ara no s'havien estudiat. A part, també un altre enfocament més innovador que no s'havia treballat fins ara. La idea de convertir aquestes dones en agents promotores d'hàbits alimentaris saludables a partir d'aquest programa d'educació alimentària. I l'objectiu era avaluar l'eficàcia d'aquest programa. A nivell de metodologia, considerant el caràcter pioner de l'estudi, vam adaptar un disseny basat en recerca participativa basada en la comunitat, en el que es va implementar un assaig controlat aleatoritzat de metodologia mixta, combinant mètodes qualitatius i mètodes quantitatius. L'estudi va tenir lloc a Badalona i Santa Coloma de Gramenet, són dos municipis densament poblats per a la població pakistanesa, i aquí va arribar el moment de com arribem a les dones pakistaneses, ja que hi ha tanta dificultat de participació. Per tant, vam buscar dues entitats que en aquell moment estaven treballant amb les dones pakistaneses. A Badalona teníem la Fundació Ateneu Sant Roc i a Santa Coloma comptàvem amb casals. Anualment aquestes entitats treballaven amb 50-70 dones que teníem en diferents grups i la idea era facilitar la integració de les dones pakistaneses a la societat d'acollida. Després d'aconseguir l'aprovació del Comitè de Bioètica al juliol del 2021 es va iniciar la nostra fase de difusió i reclutament, que va ser una de les fases més llargues de l'estudi, perquè
Al principi vam introduir el projecte a les dones pakistaneses, primer amb grups molt grans, després amb grups més petits, per resoldre tots aquests dubtes que tenien a l'hora de participació, perquè com que era un dels primers projectes de recerca, hi havia molta resistència a l'hora de participar. Demanaven què realment, en què consistirà la seva participació. Per tant, vam fer primer grups molt grans, després grups molt petits. I per facilitar la participació, els criteris d'inclusió i exclusió eren molt amplis, de manera que qualsevol dona adulta migrada d'origen pakistanès amb residència a Santa Coloma i a Badalona podia participar a l'estudi i que accepti voluntàriament participar-hi. A nivell de mida mostral, aquí també ens vam trobar amb una barrera, ja que no hi havia dades en relació a aquestes variables que nosaltres volíem estudiar. A part, hi havia una gran barrera d'accés i de participació, per tant, fer un càlcul tradicional en aquest cas no era possible. Així que vam optar per un mostreig per convivència no probabilístic, incloent a totes les dones que hi vulguin participar de manera voluntària. Però, a més, vam comparar aquesta mostra amb altres estudis similars que comptaven amb 150-200 persones. Per tant, nosaltres vam reclutar a 141 dones d'entre Badalona i Santa Coloma. D'aquests 4 van ser excloses, quedant-nos amb 137 dones. Però abans de passar a tot el procés de recollida de dades, vam fer un petit estudi pilot per posar en prova aquest material de recollida de dades que havíem dissenyat, amb 6 dones que no estaven participant a l'estudi. La recopilació de dades es va basar en combinació del mètode quantitatiu i mètode qualitatiu. A nivell de mètode quantitatiu, doncs, havien de contestar una enquesta que tenia 5 apartats. Teníem dades sociodemogràfiques, dades antropomètriques, després a través d'uns qüestionaris ad hoc vam estudiar els coneixements nutricionals i les habilitats nutricionals i al final tot el tema del patró dietètic a partir d'un qüestionari de freqüència de consum alimentari que era inspirat a partir de la taula de freqüències indicatives de la CEM. I després tota la part qualitativa, que va passar en realitzar 6 grups focals. 3 amb les dones del grup control i 3 amb les dones del grup d'intervenció. Cada grup amb 6 dones. Tots els grups focals van ser realitzats amb l'ajuda d'una guia semiestructurada basada en la revisió de la literatura prèvia i amb urdu i panjabi. Finalment, vam transcriure totes aquestes gravacions en català i després van ser analitzats de manera temàtica. El perfil de les dones era molt diferent en quant a l'edat, en quant als anys de residència, d'aquesta manera que poguéssim comptar amb opinions diversos. La idea era, a part de tot aprofundir en variables de l'estudi, també poder enfocar, poder co-crear tota aquesta estratègia educativa que volíem implementar i, a part, identificar els interessos de les dones, identificar quins coneixements tenen elles. Així, d'aquesta manera, adaptar tot aquest treball que volíem fer amb elles. I també vam veure que hi ha molts factors que els faciliten o impedeixen el seguiment d'una dieta saludable. Més barreres que facilitadors, però aquests factors, aquests sistemes que vam identificar no les podíem posar, no les podíem etiquetar només com a barreres o només com a facilitadors, perquè vam veure que hi ha una part, per una part actuen com a barreres i per altra part actuen com a facilitadors. Tota aquesta informació està detalladament publicada i amb tot aquest treball previ qualitatiu en el que vam poder co-crear l'estratègia educativa, es va arribar al moment d'implementar-la. De manera que teníem 137 participants, 67 a Badalona i 70 a Santa Coloma de Gramenet. Per tant, el que vam fer és que de manera aleatòria el nostre grup de Badalona va esdevenir el grup control i el de Santa Coloma el grup exposició.
El grup de Badalona va participar en 3 sessions d'educació alimentària i el grup de Santa Coloma en 10 sessions. Les sessions es van també, a l'hora de realitzar, a l'hora d'implementar, van tenir en compte els horaris, la disponibilitat de les dones i a més vam buscar llocs més propers a la seva residència. Per exemple, a Santa Coloma teníem 5 punts de trobada, amb horaris molt diversos, i a Badalona teníem 2 punts de trobada. Aquí tenim algunes imatges de les sessions de penya. I després, considerant que hi ha molta diversitat entre les dones que estan participant, a nivell de motivació, a nivell d'autoeficàcia, a nivell de coneixements, vam considerar que el que es podria fer és basar la metodologia en el model transteòric. A part, també encaixava amb el nostre objectiu de sostenibilitat de l'estudi, de fer que l'estudi sigui sostenible. Per tant, aquesta fase de manteniment també ens va ajudar i és per això que vam triar el model transteòric. Vam basar tota l'estratègia educativa en el model transteòric, de manera que cada sessió basava en una etapa concreta del model transteòric. Per exemple, a la primera, l'etapa de precontemplació, l'objectiu era sensibilitzar sobre el problema, estimulant la possibilitat del canvi. En aquest cas teníem 2 sessions en la que primer vam presentar dades bàsiques sobre la prevalència de diverses malalties i després històries motivacionals perquè les dones puguin efectuar el canvi. En cada sessió, al final fèiem una activitat i al final també s'entregava un material final. A la segona sessió vam treballar tot el tema de mites i creences, en aquest cas desmitificar aquestes creences, aquests mites que vam detectar durant els grups focals. Després va arribar la fase de contemplació, en el que es va treballar tota una base en què consisteix una alimentació saludable. A continuació vam posar en valor l'alimentació tradicional de la comunitat pakistanesa, destacant sobretot els punts forts i proporcionant consells molt senzills perquè puguin adaptar una alimentació saludable seguint la seva dieta tradicional. Per exemple, això és una cosa molt típic que consumeixen, l'arròs amb pollastre amb un refresc. Per tant, el consell va ser eliminar-ho? No. Sí que poden seguir menjant, però adaptar-ho, de manera que podem donar diferents consells de com poden incorporar la verdura, com poden respectar la ració, com poden incorporar fruita. I d'aquí molts més plats. I després, per aprofitar i per introduir el material ja existent, vam dedicar 3 sessions a la guia de petits canvis per menjar millor. Amb cada que té 3 blocs, més canvieu en menys, i vam dedicar una sessió a cada un dels blocs. A la sessió també es vam introduir diferents receptes de com poden incrementar el consum de verdures, de fruita, de llegums, de fruita seca, i a partir d'aquí les dones van preparar esmorzars i benars saludables a base d'aquests aliments. També vam treballar tot el tema de l'etiquetatge nutricional perquè tinguin coneixements i puguin detectar quins són els productes ultraprocessats i processats. I després va arribar la fase d'acció, en què la idea era efectuar el canvi promovent l'autoeficàcia i l'autocontrol. En aquest cas vam treballar tot el tema d'una compra saludable i una compra econòmica. I finalment havíem treballat els esmorzars i berenars saludables. Havíem treballat el plat saludable. Doncs posant en pràctica tot això, vam fer diferents menús visuals i aquí a la sessió vam treballar de manera conjunta, elaborar 7 exemples de menús saludables. Finalment, la fase de manteniment en què l'objectiu era mantenir el canvi. I aquí vam treballar la tècnica del photo voice, en què les dones havien de presentar una foto d'un plat preferit, però adaptat a una versió més saludable. I d'aquesta manera, l'estratègia basada en el model d'etapes de canvi va quedar completada. Amb el grup control vam realitzar 3 sessions, la primera era idèntica que el grup d'intervenció, i a la segona vam presentar 10 consells bàsics per menjar més saludablement i també vam treballar el tema de l'etiquetatge nutricional. A part de publicar el material,
també s'ha publicat tot el procés d'elaboració i validació dels materials educatius generats amb aquest projecte, amb l'objectiu de fer-los reutilitzables i sostenibles a llarg del temps. A part, la gran majoria dels materials educatius també estan recollits en la guia cardiosaludable per a la població pakistanesa, que està sent utilitzada a atenció primària. Va arribar el moment d'avaluació. També vam combinar el mètode quantitatiu i el mètode qualitatiu. El mètode quantitatiu va basar en tornar a respondre l'enquesta i el mètode qualitatiu va basar en repetir aquests 6 grups focals, 3 amb el grup control i 3 amb el grup d'exposició. A nivell d'anàlisi, per les dades quantitatives, primer el que vam fer era una anàlisi descriptiva per comparar, i després una comparació entre els grups per saber si abans de la intervenció tots dos grups són homogenis, per confirmar que realment el canvi sigui degut a la intervenció i per confirmar l'eficàcia de la intervenció. En aquest cas, després de comprovar que les variables segueixen la normalitat, vam optar per l'anàlisi de variances en la nova de 2 factors per a mesures repetides en el que teníem el temps com a factor intrasubjecte i el grup com a factor intersubjecte, però a part també vam estudiar la interacció entre aquests dos, la interacció del temps i grups. A través del mètode qualitatiu, el procediment va ser el mateix. Les dades van ser analitzades a través d'una anàlisi temàtica. L'anàlisi de les característiques bàsiques va confirmar que la mostra era homogènia i aquí comencem amb els resultats de l'estudi. A nivell d'estat nutricional, què és el que hem vist? Hem vist que tota la mostra ha millorat després de la intervenció, tot i que amb el pes i amb l'índex de massa corporal hem vist millores més grans amb el grup intervenció. Però la reducció global no ha resultat significativa. Aquí podem observar algunes millores molt modestes a nivell d'estat nutricional i a nivell de mètode qualitatiu les dones també les dones del grup d'intervenció sobretot van fer alguns comentaris durant els grups focals que sí que observen una reducció en la talla de roba, sí que reben comentaris per part del cercle social sobre la baixada del pes, però amb el grup control no vam rebre aquests comentaris. A nivell de coneixements nutricionals, tant el grup control com el grup d'intervenció va millorar de manera significativa, tot i que les millores eren més grans amb el grup d'intervenció, evidenciades també per al factor de la interacció. Aquí, per exemple, amb aquesta gràfica ho podem apreciar molt millor, que al principi tots dos grups eren a la mateixa situació. Tots dos van millorar, però la millora era molt més gran amb el grup d'intervenció. I en què es basaven aquestes millores? Aquestes millores es basaven sobretot en increments sobre els coneixements dels grups d'aliments, amb tots dos grups, tant amb el grup control com amb el grup d'intervenció. Però, a més, el grup d'intervenció havia adquirit coneixements sobre les racions, les freqüències de consum recomanades i, a part, havia arribat a desmitificar moltes creences relacionades amb l'alimentació. A nivell d'habilitats nutricionals, també vam veure, en aquest cas, menys puntuació indica millor habilitats nutricionals perquè aquestes preguntes les podien respondre amb 5 possibles respostes, en el que cap dificultat significa 1 punt i molta dificultat 5 punts. Per tant, vam observar que tots dos grups van millorar de manera significativa al llarg de la intervenció, els canvis sent més grans amb el grup d'intervenció. En què es basaven aquests canvis? Un d'aquests punts va ser la lectura i interpretació de l'etiquetatge nutricional, que tots dos grups havien adquirit aquesta habilitat. Però, a part, el grup d'intervenció, a part d'aquesta habilitat, també ara ja sabia planificar i preparar el menú i, a més, tenien la capacitat de variar la dieta. A nivell d'hàbits dietètics, també vam aconseguir que tots dos grups van millorar de manera significativa els seus hàbits alimentaris, les millores sent més grans amb el grup d'intervenció.
I en què es basaven aquestes millores? Doncs a través del mètode qualitatiu vam arribar a saber que tant el grup control com el grup d'intervenció ara ja han establert un horari dels àpats, ara ja respecten la freqüència dels àpats i a part també ara han reduït el consum de productes processats i productes ultraprocessats. Però el grup d'intervenció ha fet un pas més enllà, que a part de reduir la ingesta de tots aquests productes processats i ultraprocessats, també han incrementat la ingesta de fruita, la ingesta de verdures, la ingesta de llegums, de fruita seca. Tots dos grups van mostrar una satisfacció amb el programa, que això ho vam estudiar amb el mètode qualitatiu, i tota aquesta informació també ha estat publicada. A part, tota aquesta informació relacionada amb els hàbits alimentaris i amb tot l'aspecte de l'apoderament també ho vam estudiar a través del mètode del PhotoVoice, en què teníem 70 dones participants al projecte i 70 plats saludables. Per tant, vam fer una anàlisi, vam veure què ha sortit amb aquests plats i vam observar que ara sí que hi ha moltes dones que apliquen l'estructura del plat saludable, sobretot els dinars i sopars. Vam veure que hi ha una presència molt destacada de fruites i hortalisses. Vam veure que hi ha menor presència de carn vermella, utilitzen moltes més alternatives, inclús peix, que no és molt habitual. Ara sí que utilitzen més esmorzars nutritius, molt variats, i a més sí que tenen alternatives més saludables dels plats tradicionals. Llavors, tenim 70 plats i que havien elaborat 70 dones del grup d'intervenció. Per tant, vam inaugurar una exposició dels plats saludables a la Siva, amb el suport de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. I en aquest projecte, en aquest acte, les dones van ser introduïdes com a ambaixadores d'hàbits alimentaris saludables a la ciutat de Santa Coloma. I a partir d'aquí van sortir molts projectes derivats de la tesi, com és el curs d'aprenentatge de català, en el que la idea era que ja que han adquirit els coneixements nutricionals que aprenguin català per poder fer més sessions. També vam col·laborar en un projecte de llengües d'herència en el que vam replicar aquestes sessions a mares pakistaneses en una escola i a més l'objectiu era apropar-les al centre educatiu. També vam anar a la Fundació Alícia, a les dones hi van anar a co-crear el material educatiu per a les persones amb diabetis. El projecte Cuina la teva salut, que consistia en donar suport a part de la població migrada al professional sanitari, sobretot a dietistes nutricionistes recentment incorporades a l'atenció primària, que es troben amb moltes barreres a l'hora d'atendre a la població migrada. Llavors va donar-los suport i després el programa PEFAS, que és la replicació a l'àmbit clínic d'aquest disseny amb les persones amb obesitat, i un projecte molt especial en el que s'ha replicat el projecte, s'ha fet una prova pilot amb les dones cinestes del Fondo. D'aquesta manera, les agents promotores han pogut connectar diferents àmbits. Tot aquest efecte de l'apoderament, tota aquesta utilització de la tècnica de PhotoVoice també ha sigut publicada. I ara, a nivell de discussió, destacaria que el programa PACPA es diferencia d'altres estudis, sobretot per al seu enfoc de co-creació, sobretot també per la seva metodologia robusta, en el que s'han combinat mètodes qualitatius i quantitatius. I també destacaria l'efecte de la intervenció mínima, que amb el grup control, tan sols en 3 sessions, cultural i lingüísticament adaptats, hem aconseguit millores significatives. Tot i que amb el grup d'intervenció han sigut més grans, s'ha pogut aconseguir aquest canvi. A més, s'ha millorat de manera significativa els coneixements, habilitats i, a part, la millora de coneixements i habilitats nutricionals acompanyada d'hàbits alimentaris indica una relació robusta entre el coneixement i el comportament. A part, tot i que també hem vist que
tota la mostra abans i després de la intervenció ha millorat l'estat nutricional, com que aquestes dades no han sigut combinades amb paràmetres clínics i amb l'activitat física, la rellevància d'això queda encara limitada. A nivell de fortaleses, el projecte és un projecte pioner, és el primer projecte d'educació alimentària, cultural i lingüísticament adaptat aquí a Catalunya. Ha generat un impacte gran a nivell social, és un projecte que és sostenible perquè estan sortint molts projectes derivats de la tesi. A part, hem publicat tots els materials educatius que hem utilitzat, fent-los sostenibles al llarg del temps. A nivell de metodologia també s'ha optat per un disseny robust i també hem utilitzat tècniques innovadores i hem anat més enllà del límit i del pes, perquè durant les sessions no era l'objectiu. L'objectiu era que les dones se sentin millor. I després també ha fet una contribució a la literatura científica, publicant 5 articles científics, i a nivell de limitacions ens trobem que els instruments de mesura que hem utilitzat no són validats. Són qüestionaris ad hoc que hem preparat nosaltres i tenim una mida mostral limitada. Ara, amb el permís del tribunal, procedeixo a llegir les conclusions. Doncs el programa PACCAT, el primer projecte d'educació alimentària, cultural i lingüísticament adaptat a les dones pakistaneses, ha millorat l'estat nutricional, ha millorat els coneixements i habilitats nutricionals i el patró dietètic de les dones pakistaneses residents a Catalunya. A part, també esdevenir-les agents promotores d'hàbits saludables. Però, per confirmar la robustesa d'aquests resultats i per poder generalitzar-los, cal tornar a aplicar aquest estudi amb una mostra més àmplia i més diversificada a nivell geogràfic. I, a part, també combinar-los amb paràmetres clínics i sobretot amb activitat física i comportament dietètic. I com a propostes de futur, també s'aconsella elaborar i validar un instrument de mesura per estudiar la dieta de la comunitat. Tenim la bibliografia i la llista d'agraïments és molt llarga. Agraeixo especialment als meus directors, a la doctora Cristina Baquer, al doctor Jesús Contreras, a totes les dones que han participat en el projecte de tesi i en tots els projectes derivats amb tant d'entusiasme. Dedico especialment aquest treball a aquestes dones que, degut a contextos diferents, no van poder estudiar i amb totes aquestes que, degut al factor migratori, no han pogut continuar amb les seves trajectòries acadèmiques i laborals. I agraeixo molt a totes les entitats col·laboradores que ens han donat suport. Era un viatge amullat, teníem recursos molt limitats i és gràcies a totes les persones que ens han ajudat i hem pogut fer aquest projecte. Moltes gràcies.